I ara marxem a la Costa Brava. Allà estrenen aquest estiu la primera xarxa d'itineraris a mar obert per a nedadors. L'han batejada amb el nom de Vies Braves. Les rutes ressegueixen els camins de ronda i tenen nivells de dificultat diferents. Explorar la Costa Brava des del mar, nedant en aigües obertes i sense patir per les embarcacions. És l'experiència que proposen les Vies Braves, una xarxa d'itineraris marins que transcorren paral·lels als camins de ronda de la Costa Brava. A Castell-Platja d'Aro, per exemple, s'ha avalisat i senyalitzat aquest tram de 2 quilòmetres entre les platges de S'Agaró i la Conca. Abans d'entrar a l'aigua, es donen consells de seguretat. Mai pots tornar contra vent. Has de tornar sempre amb vent a favor. Aquests espais, aquests trams de litoral, no disposen de servei de socorrisme i, per tant, neden sota la seva responsabilitat. Els aconsellem que, si surten a nedar, surtin en grup, que planifiquin la seva activitat. És important també que els menors de 16 anys vagin acompanyats d'un adult. De moment, la iniciativa arrenca amb 9 rutes que ressegueixen 13 quilòmetres del litoral gironí, però l'objectiu és arribar a tenir 25 vies braves d'aquí a 2 anys. És molt bé, és fantàstic poder nedar aquí amb aquesta costa que tenim. No només nedar, sinó que bueno, jo m'he aturat un parell de vegades a baixar a veure una mica els peixitos per aquí. Els itineraris no superen els 2 quilòmetres i estaran avalisats fins l'octubre.